Queda molt de temporada i hi haurà temps de veure si els castellers de Vilafranca poden o no amb el 3-10. Avui ja no ho veurem perquè intenten tot seguit el 3-9 en folre. Diríem que la versió reforçada d'aquest 3-9. Sí, el fet de ser una gran colla doncs, et permet tenir molt potencial, terços, quarts, pots fer canvis i bé, si pots reforçar l'estructura després d'una caiguda, doncs millor que millor. El 3-9 aquest any ja l'han descarregat 9 vegades, però hem de sumar la d'ahir, perquè ahir a Vigílies també el van descarregar i podíem comptar també el que van descarregar a l'assaig, cosa que no és gens habitual. Vilafranca ja ho ha fet més d'una vegada i amb l'últim assaig que van fer aquí mateix a la plaça de la Vila doncs van descarregar el 3-9, així com qui no ho vol. Ahir a Vigílies van fer a més del 3-9 en folre, el 4-9 en folre i el 4-8 amb el Pilar. I els xicots, per cert, no ens n'oblidem també dels xicots que van fer 2-7, 4-8 i 3-7. 3-9 molt parat aquest. Sí, es nota que fins i tot amb els canvis, la canalla diferent, que ha pujat el 3-10, l'enxaneta feia d'aixecador, em sembla que serà el primer 3-9 que farà, però vaja, és un 3-9 que està sobradíssim, diríem. Va fer una enxaneta que té una història curiosa. Fa un mes feia castells de 6, no? Es podria dir. O de 5, sí. I l'han tirat per coronar el 3-10. Déu-n'hi-do, en Jordi Rodon. Entre cometes, l'últim fitxatge del Melilla, del cap de colla de Vilafranca. Oh, i atenció amb els castellers de Vilafranca, que demà tenen castells i més d'un Sant Ramon han donat alguna sorpresa castellera. Potser el més espectacular que han vist un Sant Ramon és fer 2 castells de 9 alhora. Cosa insòlita. I això ho han fet els castellers de Vilafranca. Veurem què passa demà. I bé, té molt mèrit aquest 3-9. Això, després d'una jornada després de més de 2 hores fent castells, poder clavar el 3-9 de la manera que ho han fet, doncs diu molt a favor dels assajos dels castellers de Vilafranca, que sempre ha sigut una colla que ha necessitat molt els castells. No només el tronc, sinó el peu, el folre i les manilles.